El carrer Nou de Sant Pol de Mar va tornar a convertir-se en centre neuràlgic d'una activitat del poble. En aquest cas es tractava de la Fira de Santa Llúcia, que es va celebrar el passat dijous 8 de desembre. Quan s'acosta el Nadal, la de Santa Llúcia és una de les fires més esperades i que es fa a més municipis de Catalunya. A Sant Pol va arribar amb les paradetes típiques del Nadal, ocupant el centre de la vila. Els venedors van oferir diferents productes i motius particulars d'aquesta temporada de l'any. L'objectiu de l'esdeveniment era que els veïns poguessin comprar allò que els hi feia falta per acabar de preparar les festes. L'Ajuntament va col·laborar activament amb l'organització de la fira. En aquest cas, però, l'organitzador principal va ser l'entitat Dones de la Vallalta. Som l'Associació de Dones de Vallalta, que organitzem aquesta fira. Ara de fa 3 o 4 anys la fira, i de fet ja fa 21 anys que es fa aquesta fira. I és una fira per als artesans del poble, i bàsicament artesans i associacions del poble, i organitzem tallers per nens per fer un tió, hi ha un Papa Noel que ara està vinguent. A banda de les típiques parades, la fira va comptar també amb activitats per als més menuts. Per exemple, a mig matí es va oferir un taller perquè els petits de la casa es fessin el seu tió. De ben segur que més d'un ja està sent alimentat a les cases de Sant Pol per poder portar regals el dia de Nadal. Les activitats familiars van servir per ambientar encara més la fira, un gran trampolí pels venedors. Hem publicat Les dones d'aigua i Un món pirata, que són contes del Maresme. Un món pirata versa sobre Sant Pol, l'hem fet amb la col·laboració de l'Ajuntament, i estem aquí presentant aquests llibres i altres. Estem molt contents de ser-hi, fa molt bon dia, passeja la gent, hi ha moltes parades i estem molt contents de ser-hi. Finalment, l'activitat va concloure al vespre amb una cantada de Nadales a càrrec de la coral Sant Pol Canta.